Avui tastem el nostre nou vi, la Pèl Blanc, que és una parellada montònoga que prové de la vinya que em va deixar la meva àvia Paquita, a la Coma de Selma, una vinya per mi molt especial, i hem intentat fer també un vi molt especial. Com diu el nom Apel, està dintre la nostra línia de vins naturals. Què significa? Que no hi afegim absolutament res, ni sulfit, ni de productes enològics, ni productes químics. És un blanc brisat en àmfora d'aquesta varietat tan peculiar com és la parellada montònoga, que fa molt poca producció, són ceps molt vells, de 60 anys.